I avui ens acompanya Baltasar Picornell. Bon vespre, benvingut. Bon vespre, Biel. Anava a dir Baltasar Picornell, expresident del govern, o del govern, del Parlament. No vàrem arribar al govern. Vam estar... Bé, ja està. És president del Parlament, és regidor de l'Ajuntament de Felanitx. Exacte. Ets moltes coses. Ets moltes coses, sí, no? Sí. Ha arribat el moment de deixar de ser-ho tot. Crec que és el moment de fer un reset a la meva vida, ja. O sigui, deixar la política un poquet davant durant un temps i després ja veurem el futur que mos prepara. Decepcionat de la política. No, decepcionat pintura del partit en el que jo tenia en el que jo estava participant. Però decepcionat de la política en quines coses, sí, també. La política també. Moltes coses. I el partit? Què ha passat amb aquest partit? Però avui de matí, ho dic perquè, ja ho dic, senyor Picornell, perquè avui de matí a la ràdio ens ha acompanyat Laura Camargo, que com vostè ha dimitit dels seus càrrecs orgànics dins del partit, amb una nota al Consell Ciutat Autonòmic, vostè el va deixar, una nota duríssima. Exactament. Política de subalternitat i obediència al PSOE, de Podem, perquè vostè han dimitit del Consell Ciutat Autonòmic de Podem, falta de democràcia interna, que això també és duríssim dir-ho a un partit, burocratització d'una força de canvi, burocratització d'aquell partit, de les places, de les assemblees, de la participació, i una cosa que a mi, el punt número 4 d'aquesta nota, m'ha costat moltíssim per lo que significa. Derives contràries al feminisme. Dius, caramba, Podem, els seus propis fundadors, els cap pares d'abans, l'esperit de Podem, que representaven aquestes persones, vostè una d'elles, que va ser president del Parlament allà, a la trona dalt, com a referència, un home que tot Espanya el tenia vostè com a referència, o el té encara, que digui que els seus companys d'ara de Podem tenen una deriva contrària al feminisme. Ja això és... perquè tot el més pot dir, mira, bueno... Però això és molt fort, El partit no és el mateix partit del qual ja vaig començar a formar part l'any 2014. El partit si mateix ha tingut un procés de decadència. La passada legislatura sí que estàvem fora del govern, era un partit molt més crític, per això molt més potent i molta més força que no el partit que és ara. De llavors aquesta legislatura mateixa el partit segur que està a baix del peu del Partit Socialista. És un partit que en aquest moment s'ha perdut totalment la seva essència, la seva personalitat. Inclús ara veus que abans de passar la legislatura Podem era el partit fort, el partit sempre crític, el partit que tenia més força, i veus ara aquesta legislatura que inclús més, ara en aquest moment que està a passar la legislatura com a mig, i sempre era el que ha intentat també posar un pot de pau, veus que ara el partit més per menor que mateix és el partit que té en aquest moment més força, que és el que és més crític en la deriva del govern. Jo ara faré de Juan Pedro Illares, no m'imaginar que és el Juan Pedro Illares i te diré, bueno, senyor Picornell, és que governar té unes condicions diferents a l'oposició. Abans érem oposició, encara que havíem pactat un recolzament en el govern, però érem oposició, podíem dir allò que pensàvem perquè la nostra feina era estirar en el govern perquè fes coses, però ara ja són dins el govern. Dins el govern té unes limitacions. Es Podem no va néixer... Jo dic com a Juan Pedro Illares. Sí, exactament. Podem en el seu moment va néixer per ser una part, per canviar el sistema, o sigui, per fer la política totalment més radical que la que estem fent ara. En el moment que entres dins el govern i en el moment que t'adaptes a la política que nosaltres d'encasta, doncs aquí ja Podem deixa d'existir. O sigui, crec que és el moment de fer autocrítica per què està passant aquestes coses i fer un gir de 180 graus. O sigui, realment ara mateix no és el Podem que va néixer. O sigui, això està clar aquí i ja veurem a nivell estatal si passa el mateix. A nivell estatal, ara que s'està negociant un pacte que acabarà, si acaba, així com està encarregat ara, que no hem de superar que no sigui així, amb un govern d'Espanya constituït pel Partit Socialista i Unidas Podemos. Un símil a lo que tenim aquí. Hombre, comença malament perquè ja en el seu moment ja se va abstenir a les 155 digital. Això ja, per la gent que està fent activisme i que fem activisme, que també fem activisme dins xarxes, ja és un hàndicap per nosaltres. I a part, dins aquests acords que s'han signat, no parla clarament de derollar la reforma laboral, no parla gens clar de derollar el que és la llei Mordassa, i hi ha moltíssimes coses que no parla clar, per tant, no sabem si realment serà positiu,
Supos sí, s'està xerrant de pujar el salari mínim interprofessional, s'està xerrant de moltes coses, però hi ha segons quines coses que realment te queden allà. Té alguna cosa a veure aquesta nova ubicació política més possibilista de Podem, jo dic, perquè el que te diuen quan tu, jo mateix demani, és que abans demanàveu més, ara no demanàveu tant, no, ara mos estimam més arribar a 2 passes que no demanar a 10 i no arribar a cap. Aquesta nova estratègia política des que comanden ara Podem té alguna cosa a veure precisament amb aquesta baixada contínua de vots de Podem? O sigui, hi ha un abandonament per part d'aquella eufòria social de la plaça d'Espanya, de la bandera d'Islàndia, del moviment del 15M... Home, inclús la mateixa democràcia interna del partit mateix fa que els votants d'aquella vegada estiguin més desencantats. Ara, per exemple, el que ha passat en l'esmena aquesta mateixa de Més per Menorca, que nosaltres veníem a eliminar... L'esmena per eliminar els plus que cobren determinat càrrec de Podem, de la península, per haver vingut a viure aquí, i diuen que viuen aquí però no viuen allà i no sabem on són realment on viuen, però cobren un plus. Això ja és un hàndicap perquè la gent ja te deixi votar. Està clar que no hi ha eleccions autonòmiques d'aquí no res, però això ja és un incentiu. O sigui, nosaltres vam venir a política a cobrar els salaris mínims i a eliminar segons quins privilegis, per no tornar el que tornaven els altres polítics. Per tant, la deriva que du ara mateix sí que pot ser a segons quin lloc ens mantenim, a veure que a segons quin lloc les darreres eleccions ens han mantingut, que aquí les illes més o menys se manté, però si mires altres comunitats, la deriva és bastant grossa en aquests moments. Sí, perquè comunitats autònomes on Podemos ha desaparegut dels parlaments. No tant del govern, sinó dels parlaments. Exactament. I en canvi, Balears encara és unes poques comunitats autònomes on el tant per cent de votants de Podem a les Illes Balears és equiparable fins i tot superior a d'Espanya, per la qual jo podria pensar que els d'aquí de Podem i els d'aquí mai la Conxa ho fan més o manco bé. S'han passat de 10 a 7 diputats. També s'ha de tenir en compte això, no són els mateixos 10, per tant, també s'ha perdut. O sigui, també s'autocrítica ha de ser aquí. Torna a fer de Juan Pedro Illanes. Si no pagam determinats plus salarials, no podem atreure a persones d'una determinada capacitat tècnica, política, administrativa, que ens ajudaran, com a Podem, a implantar unes polítiques potents, positives, perquè aquí no hi ha ningú que sigui part de fer-ho. Bueno, jo no sé si s'han mirat els quadres de les illes i du gent de fora tenint quadres puntura aquí a les illes també preparats. No es digui d'aquí, després que se diu que d'aquí a les illes no servim per res, per tant, puntura s'havien de cercar més quadres d'aquí de les illes Balears. Per allà aquest plus la gent que ve de les altres illes, està clar que el govern de les illes Balears ha de ser un govern plural i totes les illes hi han d'estar representades. Amb això estic d'acord i crec que tothom hi estarà d'acord. Per allà aquest plus de 22.000 euros a segons quins càrrecs i més, compte que també Podem ha duit 6 càrrecs de la península, no n'ha duit 1, 2 ni 3, n'ha duit 6. Me diràs que aquí a les Illes Balears no hi havia gent preparada per optar a aquest càrrec, jo crec que sí que hi havia gent preparada. Jo li demano a vostè que coneix Podem de dins, que ha tocat les bases, creu que hi hauria persones adequades dins el que és, no tan fort, no sol simpatització, dins l'àmbit de Podem per ocupar aquests càrrecs? Totalment. O sigui, aquest de gabinets hi hauria moltíssima gent preparada per fer aquest de gabinet. I per altres àrees també hi hauria gent suficientment preparada. De gent de la península amb aquests plusos que s'haurien de revisar, perquè realment 22.000 euros és un número bastant abusiu, crec que s'hauria de revisar, a part que no n'ha de donar compte de lo que és. Per tant, crec que s'hauria de revisar i crec que s'hauria de pensar i crec que encara està temps a retrocedir. O sigui, l'esmena aquesta que han fet dins el Parlament de baixar-lo a 12.000 euros, bé, s'ha posat una xifra, no sé per què tampoc s'ha posat a 12.000 euros, no sé qui ho va referendar, se sabia que és una manera imbotxa que ha de tenir l'acord de tots els portaveus de la cambra, se sabia que no sortiria, per tant, és com una netejada de cara, per tant, no ho sé, jo hi he cercat a les Illes Balears, almenys si hi havia realment aquests quadres. La seva antiga companya Maida de la Concha, consellera d'Agricultura, va dir que ella, si no cobra aquests 22.000 euros, no pot ser consellera, que ho ha de deixar perquè no podria viure. Bueno, amb aquests tant... Bé, va començar amb Juan Pedro Illanes Juan Pedro Illanes va començar que això era que totes les persones que deien alguna cosa en contra d'aquest plus anaven en contra dels forasters.
però el senyor Joaquim Llanes aquí... Paraules un poquet, jo crec que va pixar fora test, crec que s'ha de dir això. Jo no he dit això. Sí, exactament. Jo ho puc subscriure, però... I crec que dir això, en aquests moments, i justament en aquells moments que també s'està donant a Òscar, una persona minusvàlida, que també s'està donant de casa seva, crec que va ser nefast. Aquí, qui més o menys té un sou normal, molta gent està fent molt de forces per arribar a final de mes i per pagar un lloguer, i crec que dir que amb 22.000 euros realment, que molta gent és el que cobra al cap d'un any, dir aquestes paraules són molt greus, són molt greus. Són molt greus per un càrrec públic i sobretot per un càrrec de Podem, que nosaltres havíem vingut a canviar les coses. Senyor Picornell, vostè és un home activista, és un home que actua contínuament en les xarxes socials, actua a les places, actua en els cercles com funcionaven, no és un home comodatici, que no està tranquil si no fa alguna cosa. Ara deixa Podem, surt dels cercles de Podem, cap a on anem? Què farà? Quina és la seva opció personal? Ara mateix... Ara mateix som aquí. Sí, ara mateix tenc un projecte de feina, la principal és començar amb aquest projecte de feina que tenc, i després ja se veurà dins el que és el sector municipalista. Hi ha una xarxa que es diu la xarxa municipalista, que Unides Podem Felits hi formava part, i ha format part i espero seguir formant part d'aquesta xarxa, que estan tots els municipis que tenen candidatures alternatives, que són agrupacions d'electors o que no tenen marca pròpia, o marca pròpia com alternativa per tal, alternativa per Pollença, la Vall de Mossa que volem, etc. La Crida per Palma, bé, hi ha tots aquests grups. I intentar seguir formant part per seguir portant, i després ja se veurà cap al futur. Estan emergent molt de moviments per baix, gent desencantada de Podem, gent desencantada de Més, i gent ecologista que no se sent representada per cap partit que està a la cambra autonòmica. Per tant, crear alternatives, intentar que tot això conflueixi en un futur, i qui sap, jo de moment estic obert a participar i ajudant en tot el que pugui. I sabeu vostè, i sabem que ara no hi ha elecció fins d'aquí molt de temps, per tant això ha de covar i ho han de cuinar i veurem què surt d'aquests escalons. Vostè sabeu tornant a fer campanya electoral representant un partit o una agrupació d'electors o el que sigui per dir, escoltau, allò que era Podem abans ho són nosaltres ara, tornau en els orígens, nosaltres no cobràvem 22.000 euros, nosaltres no mos poden deixar davant dels partits socialistes, nosaltres reclamarem que és per la qual van néixer? Dins el canvi automàtic ara mateix falta un discurs crític i rupturista, no hi és. O sigui, ara tot el discurs és planer i és exactament el mateix. Jo ara mateix no me veig lloc, ara mateix te'n recordes quan vaig estar aquí fa un any que vaig dir que no me presentaria, després els meus companys m'han animar, hi havia dins la candidatura nostra, hi havia el Padrí Bono, que és que nosaltres li dèiem el Padrí Bono, que havia de ser el número 7 de la llista, justament no me'l va arribar i per mala sort se va morir 15 dies antes o 20 dies antes. I, claro, va ser una de les persones que m'ha impulsat a l'esquet de llista. Jo em confiava estar més darrere. He estat tot aquest temps i crec que ara és el moment de fer reset de veres i ara prendre-me un temps i ja pensar en futur. Ja tenen 3 anys per unes futures eleccions i d'aquí 3 anys realment sí que poden passar moltíssimes coses. Em permeteu una darrera pregunta perquè me comuniquen des de realització que ja està majorint el temps. Una pregunta més personal. Si no me'l vol contestar, no me la contesti. Vostè m'ha mencionat fa un moment que té un projecte laboral, professional. Se pot dir de quin sector, cap a on va? No estiré dins el sector de metal, ara me posaré com a autònomo i ja veurem un futur. És un projecte que estem començant i ja veuré que l'any que ve espero que se comenci a posar en marxa. No vull dir que ara ja us ho comunicaré el dia que sigui. Segur que a través de xarxes socials ho sabrem perquè ja ho farà de saber. Sí, seguríssim, perquè també hi haurà molta difusió en xarxes. Senyor Picornell, Baltasar Picornell, Balti, perdona que te digui Balti, però és que t'ho he dit Balti perquè és que no m'ha sortit d'altra manera. Moltíssimes gràcies una vegada més per haver vingut aquí a la Vitalitat, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al 4, vens d'en fora, vens de Falanitx i per nosaltres el Mallorquí Maria Felitx és boníssim. De Conques. Encara ben fora, jo des terme municipal. Moltes gràcies, com te dic, i sempre que vulguis, aquí és que te va. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres seguim.